també és el Penedès. Hola, molt bon dia a tots, com esteu? Comencem la roda de premsa del Festival en Veu Alta 2021. Us presento a la Sílvia Vaquero, que és la regidora de Cultura de l'Ajuntament del Vendrell. Tenim el Ramon López de Màntares, que ens farà una intervenció després, que és investigador del CSIC. Oi que sí, Ramon, que ho dic bé? Sí. Una pila de coses més, té un currículum molt llarg, després us mireu per internet. I jo mateixa, que sóc la Jordina, directora del festival, que vaig supercorporativa, no?, per fer ben visible el que ens porta avui aquí, que és el Festival en Veu Alta. Donar les gràcies a tots els que esteu connectats online, els que feu possible que hi hagi gent connectada online, per tant, Televisió del Vendrell, l'Auditori Pau Casals i, òbviament, tota la feina que s'ha fet des de la regidoria d'aquí al Vendrell. Per circumstàncies i amb la dinàmica que portem el darrer any o darrer any i mig, doncs vam creure molt convenient poder fer també la roda de premsa online, que també ens ajuda a tots a poder-la viure des d'una altra banda si no hi pot haver el desplaçament i poder arribar també a més mitjans i a més públic general si volen compartir aquesta roda de premsa explicativa del que és el festival en directe amb nosaltres. Us poso una mica amb antecedents. Acabem de veure el vídeo promocional d'aquest any del festival. Hem fet un total de 12 vídeos, de fet. Aquest és un que recull una mica tot d'imatges del Penedès i volem fer molt d'incís en el concepte de Penedès quan parlem de l'EVA. Tenim dos eixos territorials, un és el Priorat i l'altre és el Penedès, i volem fer molt d'incís en la qüestió territorial Penedès com un territori que té vincles, que estem coordinats, que treballem conjuntament i que tenim moltes ganes de donar a conèixer. Per tant, totes les imatges que hem vist a través d'aquest vídeo eren una unificació de diferents imatges aèries que teníem al Penedès de cada un d'aquests vídeos que hem anat fent i divulgant a través de xarxes ara aquests dies prèviament. També n'hem fet de Pradell, el festival es fa a Priorat i es fa a Penedès i per tant també tenim aquest altre eix de això també és el Priorat, això també és el Penedès, vinculats als dos territoris. Per què hem fet aquests vídeos i per què volem donar a conèixer tant el territori? Una mica el concepte d'aquest any a nivell de festival va ser tornar a viatjar amb el sentit que poguéssim tornar a sortir, a caminar i a gaudir dels espais que coneixem i que ens envolten. Per tant, per viatjar no cal anar lluny ni agafar avions, de vegades pots viatjar des del voltant de casa i a través de la cultura, que és el que nosaltres proposem a través del festival, doncs viatjar a través del nivell cultural. A grans trets, sí, això és l'EVA 21, cultura i territori, i com que estem a l'Auditori Pau Casals de Sant Salvador, estem al terme municipal del Vendrell, doncs i fem el tret de sortida des d'aquí, tant amb roda de premsa com amb acte inaugural, jo passo la paraula directament a la Sílvia, regidora de Cultura. Sílvia Vaquero. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els assistents a aquesta roda de premsa. Benvinguts al Vendrell, benvinguts a l'Auditori Pau Casals. Heu de saber que aquest auditori no ha tancat les seves portes durant tota la pandèmia, llevat de quan ha estat imprescindiblement necessari. El Vendrell es posiciona al costat de la cultura, al Vendrell estimem la cultura, fem cultura segura i què millor per continuar en aquesta línia que fer el tret de sortida i inaugurar el Festival EVA 21 aquí al Vendrell. No cal que us digui que teniu les portes obertes, que estem molt contents i jo personalment també ho estic perquè com a regidora he viscut la normalitat durant molt poc temps i treballar i programar, ja ho he dit molts cops, en temps de pandèmia no és fàcil. És gràcies a tot el personal que treballa a la regidoria de Cultura, que treballa als espais escènics, gràcies a tota la gent que també treballa en diferents espais, com per exemple els museus, que també aquest any s'incorporen al festival, com és el Museu Déu, on es farà un espectacle. Dir que aquest és el nostre lema, estimem la cultura, estem al costat de tot el que això suposa, la gent que està a les butaques, la gent que està darrere dels escenaris i sobretot també a vosaltres, els programadors i a la gent que lluiteu dia a dia perquè això pugui ser possible.
Per tant, doncs res més, convidar tothom a seguir el Festival EVA a través de les xarxes de forma presencial com sigui i també convidar a conèixer el nostre territori. Dir també que el Vendrell així també es posiciona com a un centre cultural de primer ordre. Al Penedès, al nostre territori, i tenim 5 museus, 4 espais escènics, per tant, crec que ho podem fer i tenim tota la infraestructura i el personal humà necessari perquè això pugui ser possible. És que em sento al retorn, és com una mica estrany. Bé, doncs res més. Em sembla que t'he de passar tu la paraula? No? Perfecte, jo no serveixo per fer... Casa de herrero, cuchillo de palo. Et passo el micro. Merci, Sílvia. Passarem un vídeo que és de la imatge d'enguany del festival. Cada any demanem a l'estudi de la dissenyadora de Vilafranca. Repetim que el tenim molt present el tema territorial i quilòmetre zero a l'hora d'invertir i de demanar feina als professionals que tenim al territori. Treballem fa anys amb la dissenyadora i us ensenyarem la imatge d'enguany i al darrere tot unes petites, no una gràfica, sinó unes imatges del tema estadístic, diguéssim, dels actes que arribem a fer aquest any, que exponencialment i curiosament, però té la seva lògica també, aquestes dues darreres edicions, tant la 2019 com la 2020, en lloc de decréixer, hem crescut. Fem més actuacions, tenim més ajuntaments que s'adhereixen i fem més espectacles que mai i amb les anteriors edicions del Festival EVA. Tirem endavant el vídeo. Ara estaria molt bé si aplaudiu tots. Hem fet aquest vídeo, aquest GIF tan net. Anava a dir senzill, però no és tan senzill. A vegades el tema també és no volíem omplir, no volíem recarregar, volíem fer una cosa com a molt lleugera, d'un traç molt fi, perquè precisament pensem que ja anem tots com una mica sobreeixits d'informació, una mica sobreeixits de cadascú amb les seves cabòries i volíem fer alguna cosa ben neta i ben simple en aquest sentit. Aquesta imatge, òbviament la tenim en GIF, la tenim en digital, però la transportem al paper. L'any passat no es van poder fer programes de mà. Sempre ha estat molt important el programa de mà al festival. Hem fet uns programes sempre molt curosos, amb molta lletra. Jo sempre dic que el nostre públic és un públic que està disposat a llegir i invertir estona amb aquelles propostes que els hi fem, no només a través d'una imatge gràfica o una imatge de fotografia. I com que l'any passat es va haver de fer tot digital, aquest any volíem buscar una cosa que fos com un regal, com un objecte per poder portar arreu. O sigui, poder portar el programa i l'objecte arreu. I ens hem inventat, us ho ensenyaré ara com pugui amb el micro que tinc a la mà. El posaré, no sé si quedarà molt raro aquí a nivell d'imatge, ara posar-me el micro aquí. Mireu, el programa serà aquest format més grandet, no serà gaire gran, però tindrà 3 centímetres més de lateral i potser un parell més de vertical. I el que hem fet és un flipbook. Oi que es diu flipbook, Roser? Flit, I si mireu per una banda, aquí posarem la imatge del festival en vertical, i mireu, no sé si ho podreu veure des d'aquí, que ho faré una mica raro. És una historieta que va... Sí, Sílvia? Ramon? Feia jo quan era petita. Exacte, que és allò que fèiem amb les puntes dels llibres, que ens els miràvem així i veiem com es movia. Volem fer un programa que sigui com un objecte que volem portar tot arreu i que torni a reforçar aquesta idea que tenim del viatge, de caminar, de desplaçar-nos, de seure, d'escoltar un espectacle, de gaudir-lo, però també gaudir amb el que tenim al costat. El Festival EVA sempre ha tingut una mica la idiosincràsia que la gent ha anat generant grups vitals que s'han anat distribuint pel territori i reconeixent el territori. Que busquem lo analògic perquè partim de la paraula i partim del contacte i partim de la presència, i no presència en escenaris on l'artista desaparegui entre bambalines, sinó que quan surt de l'escenari es troba a peu de carrer i a peu de platea amb tots aquells que l'han anat a veure. Per tant, no només entre artista i públic, sinó també entre públic i entre institucions i programadors i públic.
perquè si no el que fem és dividir els eixos i ningú comparteix amb ningú i cada un opina pel seu cantó i no hi ha interaccions. Per tant, des de l'EVA busquem també que hi hagi aquestes interaccions a través del territori, aquestes propostes d'aquest petit format que plantegem. Així doncs, el programa serà un objecte que volem regalar en forma de programa i si per una banda tindrà les il·lustracions, per al revers, o no hi haurà ni envers ni revers del programa, tindrem tota la programació. I a cada una de les pàgines amb la programació tindrem un petit espai en blanc al capdamunt, al lateral, on, a tall de passaport, per dir-ho així, a cada actuació on la gent vagi, els hi segellarem la seva pàgina conforme han assistit a aquest espectacle de l'EVA. Ja sigui espectacle a Cunit, tenim aquí la regidora i la bibliotecària de Cunit, no fem 4 espectacles a Cunit, ja sigui el Vendrell, a qualsevol zona del Baix Penedès, a Llorenç, a Sant Oliva, que és el territori que agafem, Calafell, de Baix Penedès, o si ens anem més amunt hi ha tota la zona de l'Alt Penedès. Tenim un total, ja ho he vist, que us ho explicàvem abans, de 25 municipis entre Penedès i el municipi de Parellell de la Teixeta, al Priorat. Per tant, pot ser un programa com d'aquells de portar 2 mesos dins la bossa, que és el que dura el festival enguany, són 9 setmanes, fem del 4 de juny al 7 d'agost, són 9 setmanes i que la gent pugui portar aquest programa que sigui com un apèndix, de portar dins el bolso i dir, ei, que jo només en tinc 15. Doncs me'n queden 75 per anar a veure encara, o me'n queden 90 per anar a veure d'espectacles, perquè tal com heu vist abans tenim un gruix d'espectacles com a molt considerable, 55 espais escènics diferents, un total de 120 artistes, em sembla, us ho dic tot molt de memòria, 55 espectacles diferents també, i un total de 90 o 100 passes, em sembla, us ho dic de memòria, ho teniu tota nota de premsa i us hem passat ara fa un moment, de passes dels espectacles que fem. Per tant, és com una cosa grossa i que volem que la gent pugui gaudir movent-se i diversificant-se pel territori i, òbviament, amb aquest programa demà que deixarem a cada un dels ajuntaments i els espais on es fan espectacles perquè la gent pugui gaudir també a nivell d'objecte d'aquest festival. Hi ha un tema enguany que ens semblava importantíssim. Jo, com a directora, personalment tenim aquí la Montse de Cunit també que ens toca directament el tema, fins i tot el Llorenç, que el tenim com a periodista. Li volem dedicar aquest festival a una amiga i col·laboradora de l'EVA que ens va deixar aquest passat estiu, a la Marissa Ibáñez, bibliotecària de Cunit i persona molt activista de tota la vida, de fet, lectora incansable i activista cultural incansable, i no només activista cultural, sinó territorial i a nivell d'ecologia i de tantes altres coses polítiques, sobretot també, que ens va deixar aquest estiu. Volem posar l'incís aquí. La Marissa va ser una de les persones que ens va començar a obrir el festival a nivell de Baix Penedès, precisament, que assistia des de feia molts anys al festival, amiga personal també, i ens va semblar, ens va venir molt de gust poder-li dedicar, precisament aquest any que no la podrem tenir amb nosaltres, dedicar-li el festival. Hi ha un altre tema que també volíem fer molt d'incís i que ve a tall d'aquesta proposta de programa, del paper, de no complicar la vida, de fer traços i línies fines, que és el concepte que l'hem posat al programa, ja ho llegireu quan el tingueu a les mans, de la navalla d'Occam. És un concepte que diu que tenint 2 opcions de fer una cosa, fer-la de la manera més simple possible. Si tenim 2 opcions de portar a terme la mateixa activitat, fer-la de la manera més simple i no complicar-nos la vida. Per tant, el que volem també amb aquest festival és treballar per fer-ho tot molt fàcil i aportar i donar coses boniques. No cal que ens compliquem ni en grans escenaris, ni en grans esdeveniments, ni en grans estructures, sinó que el que volem fer és compartir-nos les persones, compartir els espais, compartir els tempos i tenir, poques complicacions, simplement amb un programa a la mà, poder anar a decidir què volem fer i què no volem fer. I també a nivell tècnic dels espectacles. Tenim espectacles complexos a nivell tècnic, però és una cosa que defensem molt des del festival. Després el Ramon suposo que farà la seva aportació des del punt de vista de la intel·ligència artificial, que aquest any també precisament complicat ho és la intel·ligència artificial, oi? Doncs nosaltres busquem la simplicitat, però precisament farem una qüestió conjunta amb intel·ligència artificial. Hi ha molts espectacles que des de l'EVA ho reivindiquem, que es poden fer amb molt poc i en canvi cada cop hi ha més la tendència a fer espectacles amb molt més, com si la forma hagués de prevaldre per sobre del contingut. I nosaltres el que busquem a l'EVA precisament és que el contingut el porta una persona i si aquella persona és molt bona comunicadora en tenim prou i suficient amb aquella persona i tot l'altre són
revestiments o farciments que poden donar suport, però no poden ser definitius de l'espectacle. Per tant, el que busquem nosaltres és aquesta simplificació i el màxim de qualitat amb els artistes, i que no siguin bons perquè porten un bon equipament, sinó que són bons per ells mateixos i l'equipament ho reforça, en tot cas. Que és una cosa que sembla que darrerament i en els últims anys s'està com a deixant de banda la simplicitat per convertir-ho tot en una complexitat màxima continuada, com si això aportés més qualitat i no té per què, si més no, sempre. Dates de festival, us les indicàvem ara fa un moment, us ho hem dit, tenim del 4, que comencem aquí al Vendrell, 4 i 5, inauguració oficial aquí al Vendrell, de juny fins al 7 d'agost, i a Pradell de la Teixeta fem el condensat de 3 dies que portem fent des de fa, aquesta és la 12a edició enguany, del 2, el 3 i el 4 de juliol. A Pradell enguany fem 7 espectacles, cada any en fèiem entre 12 i 15 aproximadament. Pradell, per qui no ho conegui, és un poblet que té 150 habitants, és una mena de reducte gal del Priorat, i té una població també d'edat bastant avançada i per tant aquest any van creure com molt més convenient reduir el nombre d'espectacles i també aglutinar tots els espectacles en 2 espais, 2 únics espais, amb la qual cosa tots els que veniu a Pradell, perquè sé que hi ha molta gent que ens esteu escoltant que veniu a Pradell o que teniu com a referent Pradell, ens centrarem en un únic espai, 2 espais per fer els espectacles i no tindrem tota aquella diversitat dins el poble d'aquells raconets tan preciosos que teníem sempre, simplement per una qüestió de seguretat i de decisions que s'han pres des de l'Ajuntament que recolzem absolutament. Una mica de... Si en aquest cas, això també us he dit abans, però també vull reforçar-vos-ho, al Vendrell fem 3 actuacions, però el total que fem d'actuacions al Baix Penedès són 17, si no m'equivoco. Per tant, jo diria que, si no m'equivoco, pugem de 5 o 6 actuacions en relació a l'any passat de les que fèiem a Baix Penedès. I tot el festival, i ara és una cosa que veníem parlant amb la Sílvia i amb l'Oriol fa un moment, tot el festival, en lloc d'anar a menys, ha anat a més a partir del tema de pandèmia, ha anat a més a partir de les demandes del públic i a partir de les demandes que fèiem amb els diferents municipis, perquè tenim una mena de format i d'estructura que permet molt fàcilment exportar i seguir fent, precisament a través de tot això que us deia, que busquem la minimització de la complexitat i poder-ho portar i exportar a tot arreu. Per tant, ens ha anat molt a favor la situació, a favor entre cometes, ja ens entenem, no?, de l'hora de poder sostenir l'estructura, i això ens ha portat també, si ho teniu present, si portem 17 anys de festival, que aquesta és la 17a edició, si portem 17 anys, sempre havíem fet 10 dies condensats tot el Penedès, i des de l'any passat, per tema pandèmia, vam fer 6 mesos per poder allargar tots els actes que teníem previstos, i aquest any ho condensem amb aquestes 9 setmanes que amb l'equip EVA n'hem estat parlant i amb els diferents ajuntaments implicats també, precisament és un format que segurament ha vingut per quedar-se, el d'extendre tot el festival, no fer-lo en 10 dies, sinó en 2 o 3 mesos, depèn de com vagin les temporades cada any o els desitjos de cada ajuntament a l'hora de fer les seves programacions amb nosaltres. No sé, després passarem a pregs i preguntes, us deixo anar molta informació. Tenim no només ajuntaments, sinó que tenim biblioteques, tenim museus, tenim entitats que participen, ateneus, associacions, tenim centres excursionistes, tenim entitats privades, caves que participen també i que donen suport, en aquest cas Caves Giró i Giró, on fem una actuació de Sant Sadurní, Caves Llopart, els Casots també Sant Sadurní, que també fan una actuació. Anem buscant diferents personatges o entitats o ens que vulguin participar amb nosaltres, perquè EVA no és estrictament institucional, no només treballem amb ajuntaments, sinó també amb l'empresa privada i amb ens socials per aglutinar precisament aquesta qüestió territorial de la qual us parlem. No és només una qüestió de política o pública o un desig d'un ajuntament, sinó que hi ha moltes persones que ajuden a que tot això es pugui sostenir. Els ajuntaments, òbviament, tenen la voluntat i els agraïm moltíssim, però no perdem de vista que som el teixit associatiu i tota la gent que estem de base anant als espectacles i que apostem per la cultura, que fem que també se sostingui tot això. Tots som part d'aquesta necessitat i per sempre benvinguda la cultura a través de lo públic, òbviament tenim molt de suport de Diputacions de Tarragona, de Diputació de Barcelona, Generalitat, Consells Comarcals
i benvinguts siguin, perquè si no, no ens haguéssim pogut sostenir, això està claríssim, amb el tema pandèmia, haguéssim com a davallat excessivament i hagués costat molt, però tot aquest ens social i aquest públic i aquests voluntaris EVA i tot el públic que ens va seguint que fan que això se sostingui. Per mi és importantíssim tenir-ho clar, perquè no és només un territori polític, sinó que és un territori social, que ens vehiculem tots. Jo tenia apuntat aquí el gift, que ja l'hem passat, no? Oi que sí que ens ho hem passat? Us vaig explicar una mica, i aquí entrarà el Ramon ara tot seguit, els eixos temàtics que hem muntat aquest any. Fem tants actes que realment vam poder aglutinar per eixos temàtics les propostes que us portem a terme. Us les enumero ràpidament. Un grup d'aquests eixos temàtics els hem anomenat Dones que narren. Tenim precisament l'acte inaugural del 5 aquí a l'Auditori Pau Casals del Vendrell. Tenim aquest preciós piano aquí darrere que el farem servir, amb la Clara Sanchís, que ens ve fer un text que ja us ho dic a tothom, ara miro directament a càmera, sí, veniu a veure-ho, una cambra pròpia de la Virginia Woolf, a través de la veu de la Clara Sanchís, que és una perla i és allò que sempre batallem, l'Eva, del tema de continguts, que prevalen sobre la forma. La Clara ve ella tota sola, amb un format tipus conferència, que ara sigui un espectacle més o menys teatralitzat, amb el piano, que també el farà servir, però és el contingut el que preval i el que ens interessa. I a més ho broda, òbviament, una bona proposta sense un bon talent, la proposta no reixeix. Per tant, creiem que és un acte inaugural de gran relleu i que està marcat dins aquest apartat que nosaltres posem d'eixos temàtics de dones que narren. Entre d'altres dones que narren tenim la Marta Escudero, que narra Frida Kahlo, tenim la Núria de Calella, que ens ve a parlar de dones mèdiums que hi ha hagut a nivell europeu, que han explicat, que han narrat, ve a explicar la seva pròpia història. Tenim la Dalí Blanc, narradora excel·lent, també amb un espectacle preciosíssim que es diu Mà, que va també sobre qüestions internes, un espectacle molt bonic, la Dalí Blanc ja ha vingut al festival també, té una veu prodigiosa a nivell narratiu. Tenim una altra part, un altre eix temàtic, molt, com us diria, molt lúdic, ple de continguts també, cal dir-ho, que és el cabaret EVA, que ho anomenem aquest any. Tenim espectacles vinculats al món del cabaret, ja sigui a través dels boleros, a través dels couplets, a través del cabaret pròpiament dit, amb un espectacle que es diu Ocaña, reina de les Rambles, que farem el tancament del festival en veu alta i que el protagonitzen el Joan Vázquez i el Marc Sambola, i dirigit pel Marc Rossic, que precisament ara hauria d'estar aquí el Marc, si hagués pogut, passarem un vídeo després, però estan precisament presentant aquest espectacle o fent el lliurament dels premis de la crítica, ara mateix els estan fent en directe, a la mateixa hora que nosaltres, i no, el fan a la tarda? Digue-m'ho, Eli, digue-m'ho. Al vespre, perdó, m'estic equivocant d'horari, són nosaltres que matinem, no són ells que matinen. Un espectacle que va guanyar l'any passat el Premi de la Crítica, que aquest any presenta els Premis de la Crítica, que el tindrem a Pradell, que el tindrem a les Caves Llopart, precisament, que fan una aposta molt forta també amb aquest espectacle, amb uns espais preciosos i com a tancament a Sant Jaume dels Domenys, que és el que ens encanta de poder portar aquests espectacles de primera línia a pobles tan petits. Estem parlant de Baix Penedès, i ara us dic Baix Penedès, hòstia, estem supercontents al Festival EVA amb el Baix Penedès, amb totes les aportacions que esteu fent com a ajuntaments, amb espectacles de tanta qualitat. Per tant, tenim un tancament de luxe, tenim una entrada de luxe, tenim també Villarrosa a Cunit, que és un espectacle de l'Oriol Genís, també dirigit pel Marc Rossic, que no té comissió en tot això, però aquest any mira coincidit que fem dos espectacles que estan dirigits per ell. Per tant, aquest apartat de cabaret, una cosa lúdica, distesa, plena de continguts. Ocaña és Ocaña, que vivia a Barcelona durant la transició, per tant, no està exempt de moment polític, i importantíssim, i per veure d'on veníem i a veure on carai estem tornant. Ara estic posant en continguts d'aquells bastant ferms i que potser ens ho hem de qüestionar tots, i anar a veure aquest espectacle per veure què teníem i que ens pensem que són molt moderns i potser ens estem convertint en uns retrògrades, ja ho he deixat anar. Altres espais que tenim, els infantils, no en volem dir infantils, en preferim dir mil vegades més familiars. Tenim la Dalí Blanc, com us dèiem, un espectacle preciós, de continguts també i molt delicat i molt tranquil, res d'estridències. Tenim l'Assumpta Mercader, amb un espectacle de Joan Brossa, per tant, seguim amb els continguts. Tenim l'Ada Cosidó, que ens fa un espectacle que parla sobre el dol, sobre la mort, per infants. Per tant, tot aquest tema infantil o familiar, al qual conhortem a tothom a poder-ho anar a compartir-ho amb la seva quitxalla. I un dels apartats que ara li dono el pas amb el Ramon directament seria intel·ligència artificial i narrativa,
que ara a veure com vehiculem això i com carai ho lliguem. Ramon, deixa'm acabar de fer les presentacions i et passo la paraula, perquè així descansaran de mi i entraran amb tu la gent directament, sí? Després us explico els espectacles d'intel·ligència artificial, que són 4 propostes les que fem. Deixeu-me acabar amb l'altre. Tenim l'Eva Canta, que ho hem titulat així, els apartats musicals de l'Eva, Tartarralena, que estaran en 1.000 festivals enguany, però que nosaltres ja les tenim contractades l'any passat i que són una parella, 2 noies que canten com els àngels i que això serà un despegue, per dir-ho així català correcte, passa'l, sí? Una disparada qualitativa i que pensem que és importantíssim que estiguin al festival. Tenim la glosa, que és un dels pals de paller que nosaltres portem a terme sempre com a EVA, que reivindiquem aquesta tradició oral cantada. Tenim música siciliana, tenim música de tarantela, tenim bastanta del sud d'Itàlia, tenim l'electrogralla, que és aquesta modernització o aquesta cosa que diem no ens quedem amb la tradició oral tal com era, sinó que l'agafem i la portem a l'espectre contemporani i, per tant, l'electrogralla és un espectacle que va tot amb loops i amb sintetitzadors i amb històries vàries superelectrònica, que és un concert de xumba-xumba, en certa manera, sí? M'enteneu, eh? Per tant, ens aniríem a l'altra branca. I tenim un espectacle tan nostrat i tan important i tan interessant com un espectacle del cor madrigal, per exemple, també, que aquest any fan 70 anys del cor i els portem a Vilafranca també amb un concert coral. Tenim l'Alter Eva serien tots els inclassificables, que ho diem nosaltres, que també ens agrada com a gombolar i portar cap a casa i tenir-los presents. Són espectacles com el Pere Cabaret, que és una proposta de 10 persones en un espai singular, també la Cisterna, que és una sala d'espectacles de Vilafranca, vinculat a l'època victoriana. Tenim l'EVA 354, que són tot l'apartat de voluntariat lector que gestiona el Festival EVA durant tot l'any, que es fan lectures dramatitzades. Tenim Llibràlegs, que és un espectacle que ve a través de propostes que fan al Temporada Alta de Girona amb la Meritxell Llanes i la Mercè Pons, que es fa a biblioteques estrictament, en aquest cas es farà a Calafell, i tants altres. No els podem enumerar tots perquè ja hem dit que tenim molts espectacles. Digue'm, qui? El vídeo del Marc. I ara passem al vídeo del Marc? Me l'he saltat, el vídeo del Marc? Ah, sí, és veritat, perdó. I Ramon, què? Primer posem el vídeo del Marc i després passem la paraula amb el Ramon? Doncs perquè dins de l'apartat d'aquest de Cabaret EVA, sí? Jo callo ja, que necessito aigua, a més. Passem amb el vídeo del Marc. Temps de poder presentar al Festival EVA a Vilafranca del Penedès aquests 2 espectacles, Ocaña, Reina de les Rambles i el Que fue d'Andrés Villarrosa, que em fa molta il·lusió que els hagueu programat tots 2 junts, perquè en el fons són 2 espectacles que per mi són molt germans, perquè són com monòlegs, tots 2 són uns monòlegs cantats, tots 2 són per recuperar de manera nostàlgica personatges de la nostra història sentimental, diguem, de la ciutat de Barcelona, com seria a l'Ocaña, d'aquells anys 80 més canalles, 70s, 80s, de la transició, on ell va esclatar, omplint de llum tots aquells anys, i omplint de llum i d'una mica de carn, les Rambles. D'una banda això, i de l'altra l'espectacle de l'Andrés Villarrosa, que és un personatge que no va existir, que és una creació de l'Oriol Genís. En el fons és un homenatge a tots aquells artistes que cantaven a la Bodega Bohèmia, a tots aquells artistes aquella Bodega Bohèmia que justament als anys 90, amb la reforma del Raval, va quedar arrasada. I diguem que tots 2 espectacles homenatgen de manera nostàlgica aquesta Barcelona perduda. D'una banda, a l'Ocaña, amb la força magnètica
del Joan Vázquez, que ha tingut una possessió infernal i s'ha col·locat a dins del personatge i que li ha valgut justament el Premi de la Crítica al millor actor musical del 2019, em sembla que és, i des de llavors anem presentant l'espectacle arreu i ens fa molta il·lusió a presentar-lo ara aquí a l'EVA. I després a l'espectacle que fem amb Oriol Genís, el que fue d'Andrés Villarrosa, també és un espectacle canallès, també té un punt de cabareter, i que això és el que també em fa molta il·lusió, que justament el Festival EVA hagi apostat per aquest tipus de gènere, per al gènere del cabaret, dels espectacles que trenquen la quarta paret per barrejar-se amb el públic en aquests temps que no ens podem barrejar amb el públic, justament, no? Que és una contradicció, però no els hem de deixar de fer, no? Sense baixar fer el número de la pulga damunt la falda de l'espectador, però que puguem trencar i apropar-nos. És un gènere que, bueno, mira, a mi m'agrada molt i estic molt content que el Festival EVA hi hagi apostat. Amb l'espectacle del Genís també portem com 4 o 5 anys fent-lo de manera intermitent. És un personatge que l'Oriol Genís porta tan arrelat a dintre que ens agrada molt cada any recuperar-lo per uns quants bolos, no? I és un viatge... Tots dos espectacles són un viatge sentimental, musical, molt fort i a tots dos molt mamarratxos. Molt bé. Deixeu-me que us recordi, l'Oriol Genís el tindrem a Cunit i el tindrem a les Cames a Giró i Giró de Sant Sadurní. I l'Ocaña Reina de les Rambles el tindrem a l'Acte de Cloent de Sant Jaume dels Domenys i a les Caves d'Opar dels Casots, també a Sant Sadurní. Ramon, faig una breu introducció a la intel·ligència artificial i narrativa i et passo el micro. Deu ser que m'agrada el micro, Mireu, tot va sorgir amb el Ramon, vam coincidir al Vilapensa de l'any passat, precisament, que van fer el Vilapensa Vilafranca, que van fer tot el festival, que és de pensament dedicat a la intel·ligència artificial, precisament. I ell hi anava a fer una xerrada. Ramon, després, si vols, ens fa 5 cèntims al teu currículum perquè sàpiguen per què vas anar-hi a fer una xerrada. El Ramon és Premi Nacional de, a veure, que ho explico, d'Investigació 2018 en Matemàtiques i Tecnologia de la Informació, i anava a dir alguna cosa més, però bueno, ja ho remenareu perquè és un privilegi, de fet, poder-lo tenir aquí ara mateix. Vam coincidir allà perquè ell feia la xerrada i jo feia l'espectacle Màquines Sexuals, que el títol potser és controvertit o pica la curiositat i ens podem pensar una tipologia d'espectacle i en realitat del que parla aquest espectacle és de sexbots, intel·ligència artificial i sexe, no? Vinculat a la ciència-ficció, a diferents llibres contemporanis vinculats a la ciència-ficció. I a partir d'aquí ha nascut una relació amb el Ramon molt interessant a nivell de tota aquesta xarxa laboral que es pot establir entre l'art i la ciència i la ciència de la intel·ligència artificial. Va sortir també arran d'una proposta que li vam fer amb ell per uns programes de televisió, que vam vehicular diferents espectacles. Em va demanar assessorament amb mi i jo li vaig comentar, vam fer un intercanvi d'opinions, sí, Ramon, a través d'això, i van sorgir les 4 propostes que farem a Sant Joan de Mediona, a l'Alt Penedès, en un poble de 800 habitants, 4 propostes vinculades a la intel·ligència artificial durant de dimecres a diumenge, per tant, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, durant 5 dies, amb un total de 2, 4, 6, 8, 9 espectacles. Una de les companyies també estan nominats als Premis de la Crítica, que es faran aquesta tarda. És la companyia Pagans, que fan un espectacle que es diu Paraules que trenquen ossos, i es fa al bosc, amb un muntatge que es queda 3 dies muntat al bosc amb tots els equipaments tècnics i tota la seva fibra òptica i tot el que porten, i que són 25 persones per passe i s'entra amb un mòbil. I amb el telèfon mòbil, tot l'espectacle passa a través del mòbil i és el que va fent de fil conductor per tots els desplaçaments i tots els espais que van ocupant la gent a dins el bosc. Companyia Pagans. Fem 6 passes d'aquesta companyia a Sant Joan de Mediona, perquè són passes d'1 hora però per 25 persones de públic, per tant volem donar el màxim de cabuda possible a tothom que en tingui ganes, i en fem 2 a Castellví de la Marca, un altre municipi petit de l'Alt Penedès que també ha apostat per aquest espectacle. I a Castellví de la Marca, i això trobo que a nivell que se'ns adapta, se'ns acopla, que a nivell de comunicació és important, volen fer-lo per poc que es pugui específicament per adolescents, per donar cabuda amb els adolescents que puguin també accedir
a la cultura i potser a tipologies de cultura que s'hi troben molt més propers que no pas d'altres. Fem l'espectacle Dones de companyia pagans, tenim Les màquines sexuals, que és aquest espectacle que us comento de sex, vots i sexualitat vinculat a la literatura contemporània que faig jo mateixa. Tenim un espectacle que es diu Teatrònica, que són robots que fan teatre a través d'uns premis que es convoquen per escriure obres teatrals. S'hi presenten dramaturgs, el dramaturg que guanyes, els robots representen les seves obres de teatre. Mireu-vos-ho, és curiosíssim, és interessantíssim tot el procés que es fa a través de Teatrònica, potser el Ramon ens en pot explicar alguna cosa més després fins i tot, no? Que hi entens més que no pas jo, però és realment, no és el teatre del futur, perquè és massa complicat, ja ens ho explicaràs tu, no? No poden substituir el que fem nosaltres, i ara semblo Déu, aquí multiplicada per 1000. I tenim, al voltant de tot aquest concepte d'intel·ligència artificial, tenim el Ramon López de Màntares, que ens farà la seva xerrada, que tu ens explicaràs el títol i una mica què ens exposa ell al voltant de les arts i l'intel·ligència artificial i com es pot vehicular una cosa amb l'altra. I ara sí, callo. Molt bé, moltes gràcies, Jordina. Bon dia a tots. Sí, em sent bé ara? Sí. Permeteu-me que comenci fent la competència a la Jordina. No tinc res a fer, però vaja, narrant una breu història, em refereixo a això, com a narració. Al segle IV abans de Crist, a Corint, hi havia un individu que semblava un captaire. Estava sovint assegut a terra, recolzat en un gran tonell, que de fet era la seva llar, i anava gairebé despullat i sempre anava acompanyat de gossos. Els que coneixien la seva identitat, això no els sorprenia gens, però no es tractava pas d'un captaire qualsevol. Era Diògenes de Sinop, un dels filòsofs més cèlebres de l'antiga Grècia i el cínic més famós de la història, fundador de la filosofia del cinisme. Havia fet vot de pobresa i passava bona part del seu temps importunant els transeünts, incloent demostracions públiques d'onanisme que quan li recriminaven responia «Tant de bo pogués també alleugir la fam acariciant-me el ventre». També expliquen que en ocasions passejava amb un fanal encès i quan li preguntaven què buscava, responia «Busco un home honest». No el trobava. També expliquen que a la pregunta sobre quina era la cosa més preuada del món va respondre la llibertat d'expressió. Tristament, 2.400 anys més tard, encara no la podem gaudir plenament. Diògenes tenia fama de ser insolent, impulsiu i groller, però també podríem dir que va ser un agitador de consciències, sempre a contracorrent. La seva mala fama va acabar per cridar l'atenció de ni més ni menys Alexandre el Gran, fins al punt de ser admirat per aquest. Sembla ser que un dia Alexandre es va trobar amb Diògenes, que estava estirat al sol, s'hi va acostar amb el seu nombrós seguici i, expressant la seva admiració per aquell rodamón, li va oferir concedir-li qualsevol cosa que desitgés, qualsevol cosa. Només havia de dir què volia. Diògenes va alçar la vista i li va deixar anar. Aparteu-vos que em feu ombra. En l'oferiment d'Alexandre es percep una actitud de poder que en certa manera ens recorda l'actual imperialisme de les tecnologies digitals. Els nostres Alexandres digitals han irromput a les nostres vides oferint satisfer tota mena de desitjos i necessitats. És cert que en molts aspectes ens els satisfan i estan de part nostra, en alguns aspectes. Entre altres coses, han potenciat extraordinàriament la nostra capacitat d'informar-nos, comunicar-nos i entendre el món. Avui, gràcies a aquest petit dispositiu, puc parlar amb els meus amics a Sydney, puc llegir Shakespeare, puc visitar virtualment museus i puc enviar whatsapps a la meva xicota. Però a mesura que aquests nous poders digitals es converteixen en part essencial
dels nostres pensaments i accions, hem començat a adonar-nos, com li va passar a Diògenes amb Alexandre, que ens fan ombra, ens tapen una llum preciosa i fonamental per al nostre desenvolupament, que sense ella de poc ens servirà qualsevol benefici que les tecnologies digitals ens aportin. Em refereixo a la llum de la nostra atenció. L'atenció humana sembla que hagi sofert un canvi profund en aquesta era de la digitalització. Reaccionar davant d'aquest canvi és potser el més gran desafiament del nostre temps. Les grans plataformes tecnològiques competeixen constantment entre elles per captar la nostra atenció. Com més atenció els hi donem, més sabran de nosaltres, les nostres preferències, el nostre comportament, etc. I així ho podran monetitzar, obtenint ingents beneficis gràcies al que es coneix com l'economia de la persuasió. Òbviament, les estratègies persuasives no han arribat pas amb les tecnologies digitals. Els éssers humans hem dissenyat sempre, des de tota la vida, estratègies persuasives, però fins fa alguns anys era una activitat més aviat artesanal, més propera de l'art que de la ciència. Avui dia, la persuasió s'ha industrialitzat fins a extrems insospitables. Per tal de captar la nostra atenció, apel·len als impulsos més baixos de l'ésser humà i s'exploten al màxim les nostres debilitats i els nostres biaixos cognitius. La intel·ligència artificial s'ha transformat en una eina poderosíssima per aconseguir-ho. Per exemple, les mateixes tècniques d'intel·ligència artificial que l'empresa DeepMind va desenvolupar per derrotar el campió de món de Go s'usen ara per recomanar-nos vídeos de YouTube per tal que passem més temps enganxats a la plataforma. Com va dir Jeff Hammerbacher, director d'investigació de Facebook, és molt trist observar com les millors ments de la meva generació estan dedicant tot el seu temps a pensar com fer que la gent cliquem en els seus anuncis. Òbviament no soc ludita. Si ho fos no portaria 40 anys investigant la intel·ligència artificial. Però soc molt crític amb els usos i abusos d'una tecnologia que també ens deshumanitza. Afortunadament tenim nombrosos exemples clarament beneficiosos de l'ús de la IA, si no jo no m'hi dedicaria. Els més obvis són en medicina, però n'hi ha en tots els sectors, inclòs l'art, ja que la intel·ligència artificial és una gran eina d'amplificació de la creativitat. Com veurem en l'eix temàtic d'intel·ligència artificial del festival, que de fet és el tema darrere de la meva xerrada, la importància de l'ús de la intel·ligència artificial en tant que una eina molt sofisticada que ens ajuda, ens amplifica la nostra pròpia creativitat. Però hem d'evitar que els Alexandres digitals ens facin ombra. Hem de ser més crítics, oposar-nos a les forces que ens condueixen a la servitud atencional. Una tecnologia que no està de part nostra no té raó de ser. Hem de mobilitzar-nos per defensar la nostra llibertat d'atenció. Una acció mobilitzadora consisteix a prestar més atenció al món analògic i gaudir molt més d'ell. Un dels elements diferencials del Festival EVA és precisament, com ha dit la Jordina, el seu caràcter analògic. Posar la tecnologia al nostre servei, compartir entre nosaltres el contacte entre les persones. És a dir, no abusar de la tecnologia. Usar la tecnologia quan convé, per què no? Òbviament, però sense abusar d'ella. I com deia, el fet, i com s'ha dit, que ja ha dit la Jordina abans, que un dels eixos temàtics d'enguany sigui la intel·ligència artificial és una prova d'això. És una prova d'aquest fet diferencial d'aquest festival. Per tant, no us el perdeu, aquest festival, i sobretot gaudiu-lo molt. Gràcies. No, ja... Merci. Ramon, aquest escrit que tenies, jo m'ha agradat molt això del Diògenes. Aquest senyor, sabíeu l'anècdota aquesta? Sí, curiosament, sí. Vinga, que passo el micro. És una cosa que és molt desconeguda. El síndrome de Diògenes està molt mal dit, perquè Diògenes era tot el contrari.
Era tot el contrari, no acumulava res, vivia amb el mínim indispensable. Deia que tot el que no fos imprescindible per viure era superflu. O sigui, no s'entén per què se'n diu síndrome de Diògenes o síndrome de Diògenes, ningú sap per què. Però és el mateix Diògenes, sí. Estàs segur que és el mateix? L'altre dia es van trobar al banc i van acabar de convenir. Diògenes de sopa, és el mateix Diògenes, segur. És que tot el que guarden no és imprescindible per viure. Potser es refereixen a això. Que el que guarden no és imprescindible per viure. Això, però ell no guardava res. Que no fos imprescindible. Però és que vivia amb res. És igual. Sí, això, xerrar després que tenim... Exacte. Deia que vestir-se no era imprescindible. Vestir-se no era imprescindible. Home, també és veritat, ara... Hola, això sembla la reunió que vam fer ahir, Deva. Hola, ja, gràcies. Molt bé. Mireu, a grans trets, amb aquesta última aportació que ha fet el Ramon i la Sílvia, seria el que tenim enguany de festival. Amb l'apartat de l'Alter Eva m'he oblidat de dir-vos que, a part de lectures dramatitzades, de les xerrades que fem dues xerrades també, la del Ramon i una altra, el Vinzeum, a nivell de territori, passis aquests petitons per 10 persones, també recuperem, l'any passat no es va poder fer, òbviament, recuperem el cementiri, tornem a fer activitats al cementiri per 7è any consecutiu, aquest any ho fem al cementiri de Vilafranca del Penedès, amb 4 espectacles simultanis que es repeteixen 4 vegades, per tant tornem a portar aquesta idiosincràsia que tenim sempre amb el tema dels espais, de voler aportar territorialment també espais on normalment no es fan activitats escèniques i fer qualsevol espai susceptible de ser un espai escènic, ja siguin criptes, cementiris, boscos, en aquest cas com la companyia Pagans, o tants altres llocs. I també dir-vos que tenim 2 residències, artistes que venen a treballar al Penedès per tirar endavant els seus espectacles i que ens fan la mostra d'aquests espectacles a posteriori. En aquest cas és la companyia Pagans, que fan aquests 3 dies que faran el treball in situ amb el públic a través de residència a Sant Joan de Mediona, i també tenim el Jordi Font amb un altre espectacle que tindrà residència a Sant Pere de Riudebitlles durant una setmana, i el dissabte final ens faran també serà més un work in progress l'espectacle que ens faran, però pensem que és interessant també que el públic pugueu veure, tothom que li interessi, com es gesta un espectacle i com es treballa una setmana i es pot exposar i mostrar al públic què s'ha fet, què no s'ha fet, tallar l'espectacle que estàs fent, demanar opinió i poder contrastar entre públic directe i artistes. Jo em sembla que no em deixo res, o segurament sí, perquè hi ha moltes coses. Tancarem i donarem pas a pregs i preguntes amb un vídeo del Joan Vázquez, precisament, amb el Marc, suposo que deu ser a Sant Bola, el seu guitarrista, de l'Ocaña, perquè així tancarem amb una mica de cosa festiva. Yo era luz del alma, espuma del río, candelita de oro, puente de un altar. Tuve tú esas cosas en los arenales de mi voluntad. Y ahora soy lo mismo que un perro sin amo, que entré al sitio donde va a morir. Si me preguntan cómo me llamo, me encojo de hombro y contesto así. Yo soy esa oscura clavellina que va de esquina en esquina, volviéndola la cabeza. Lo mismo me llaman Carmen que Lolita que dirá. O como quieran llamarme, me tengo que conformar. Soy la que no tiene nombre, la que a nadie le interesa. La perdición de los hombres, la que miente grandeza. Ya lo saben, yo soy esa. Que nada, que os esperamos a Vilafranca del Penedès al Festival EVA amb Ocaña. No ens falleu. Però Festival EVA és Penedès,
tenir-ho claríssim i sempre reivindicant aquesta cosa de territori, sobretot. Entrem a la banda de pregs i preguntes, comentaris, els presents, els que esteu online. Res? Ho sabeu tot? Teniu els telèfons personals? Voleu marxar cap a casa? Teniu una altra roda de premsa? Molt bé, doncs, Eli, no ens deixem res, oi? Jo diria que hem dit tot. Moltes gràcies als que heu estat connectats. Qualsevol cosa, ja sabeu, correus i telèfons si hi ha qualsevol dubte. Merci als ajuntaments que heu vingut a participar en directe d'aquesta roda de premsa. Merci a tots els que participeu que esteu a l'altra banda. Merci a la Sílvia, Víctor, Dani, tota la colla que esteu aquí. Ramon, moltes gràcies a l'auditori i donarem el tret de sortida i ja us començarem a bombardejar a tothom a través de xarxes. Sisplau, ajudeu-nos a fer aquesta divulgació que no podem fer només a través del paper, sinó també que la volem fer a través de l'ús de la intel·ligència artificial. Entraríem aquí amb tota la qüestió més tecnològica, però a fer córrer la brama i que puguem gaudir tots d'aquesta colla d'espectacles que fem com a Territori EVA i com a Festival en Veu Alta. Moltes gràcies a tots i tanquem.